Benvinguts a l'Escola Catalunya. Els nens i nenes de 6è us han preparat la presentació de la nostra escola. Passeu, passeu. Per aquí entren els de P3. Sí, aquesta és la seva aula. Quan es queden al menjador, després de menjar, fan la migdiada. També les seves cadires i les seves taules són de la seva mida. Dins de la seva aula tenen lavabos adaptats a les seves necessitats. Els de P3 tenen un pati exclusiu per ells. Tenen un trinet i una caseta de fusta. I a part, poden treure moltes joguines per passar-s'ho bé. Recordeu quan veníem a P4? Fa uns 7 anys. Mare meva, que ràpid ens fem grans. Recordeu quan no hi havia res digital? Recordeu quan no hi havia res? Ens ho passàvem bomba, sí. Jugàvem, cantàvem i dibuixàvem. Quins bons records! Els alumnes infantil, com són els més petits, tenen moltes joguines. A la ludoteca venen a jugar, a disfressar-se i a passar-s'ho bé. A nosaltres ens agradava jugar i passar-nos bé i estar amb els nostres amics. Les classes de P3 són molt grans i estan molt ben equipades. Sí que és veritat que estan molt ben equipades. Tenen una pissarra de guix, una pissarra digital, llibres, jocs, etc. A més, tenen un gran lavabo. El que més m'agrada són les finestres que donen cara a l'hort de la nostra escola. En el pati de P4 i P5, els nens poden passar una mitja hora molt especial. Tenim un material molt bo i també tenim moltes instal·lacions que són superbones, com aquest tub. I també els nens poden jugar i cooperar entre ells, la qual fa que es diverteixin molt i passin una mitja hora superespecial. Comencen les assignatures d'una forma divertida i interactiva. Tenen pissarres digitals a tots els cursos, de manera que poden aprendre jugant. I fan moltes excursions per aprendre el medi ambient. Els passadissos són els millors. Sí, estan molt ben decorats. Els decorem com a les estacions de l'any. Les escales són grans i colorides, com l'arc del Sant Martí. Als passadissos podem accedir a totes les classes. La cuina, el gimnàs, el menjador, el pati, a direcció i als lavabos. A 6è fem proves de competències per preparar-nos per les reals. Tenim una catifa per llegir i estar tranquils. Tenim un llibre de lectura literària d'Oliver Twist i Romeo i Julieta. També tenim una catifa en la qual podem seure i llegir tots els llibres que vulguem i estar molt tranquils. També tenim una finestra d'art, en la qual posem cada setmana un dibuix que fem nosaltres. També estem fent un projecte d'emprenedoria i el que fem és muntar una cooperativa i després anem a la Casa de la Vila a vendre els nostres productes artesanals, com aquesta safata i aquest monadet que no està acabat encara. Al pati hi ha diferents pistes on podem jugar a futbol, bàsquet o diferents esports. En el pati també es fa educació física. Tenim 30 minuts per esmorzar i jugar amb els amics i amigues. En el despatx treballen la directora i la cap d'estudis i prenen decisions. La secretaria és la secretària i l'administrativa. Aquest és el gimnàs. Ens ho passem molt bé perquè fem moltes activitats. És un espai creat. Tenim un avantatge amb la terra i a puzzles perquè els alumnes ja es facin mal. Hi ha molts materials per treballar tots els esports. I per exemple, raquetes de tenis, pilotes de bàsquet, futbol. Aquí on els nens en primària fan educació física i els d'infantil fan psicomotricitat. En aquesta aula fem música més feliç. Quan s'apropa el desembre, practiquem la cançó de Nadal. Lo més xulo del Puigcer és que sempre acabem cantant M'agrada el Nadal. Sabíeu que abans teníem com a mestre la Montserrat, ara també tenim a la Marina. Us recordeu quan fèiem música en anglès? Sí. Era molt divertit.
grans mengen i els petits fan pati i viceversa. Quan acabem de menjar, anem al pati i els de P3 dormen. El menjar és casolà, el fan el mateix dia i la tina i la xaro són les millors cuineres del món. Doncs ja sabeu, el 9 de març a les 5 de la tarda us esperem a tots i a totes. Fins aviat!